Durant aquest mes de juny està previst que comencin les obres per construir els nous accessos al Museu Comarcal de Manresa, que tenen una duració prevista de 6 mesos i un pressupost de 629.000 euros. L'objectiu dels treballs és dotar d'un accés més digne a l'edifici de l'antic Col·legi Sant Ignasi, que actualment acull el Museu Comarcal, l'Arxiu Comarcal i el Centre d'Acollida de Pelegrins del Camí Ignasià. Per dotar aquest edifici, aquest equipament, d'un nou accés, millors condicions, associat a una nova plaça, que és l'ampliació de la plaça de Sant Ignasi, i que per tant l'edifici on ara hi tenim aquesta mitgera on hi havia enganxada l'església i després hi va haver sala ciutat, puguem girar-lo i per tant donar una nova façana. Per tant, l'operació que avui presentem és aquesta nova façana de l'edifici amb uns nous accessos que han de permetre fer molt més accessible aquest edifici, molt més visible, amb una entrada digna, amb unes bones comunicacions entre les diverses plantes, etc. El nou accés principal a l'edifici es farà des de la nova plaça que s'urbanitzarà al solar, que fins l'any 2015 ocupava la sala ciutat i anteriorment l'església de Sant Ignasi. A més, el projecte preveu edificar uns nous volums que serveixin per encabir un espai de recepció i informació del conjunt de l'equipament, així com un nou espai de vestíbul. D'altra banda, el consistori també ha anunciat que s'està treballant en un projecte per redefinir el contingut del Museu Comarcal per a convertir-lo en un referent del barroc a Catalunya. De poder aspirar per la qualitat del fons barroc que el museu abarca a ser el referent català, a ser el futur museu d'art barroc de Catalunya. També amb nom pendent de decidir, però sí poder dedicar una d'aquestes plantes, poder recuperar d'alguna manera la circulació en aquesta primera planta, després parlem del tema de l'arxiu, i aquí centrar-nos d'una manera tan artística com històrica amb dos fets des d'aquest segle XVI que acull Sant Ignasi quan arriba aquí, el 1522, fins al final de la Guerra del Francès. Aquesta seria el temps, diguem, que podríem d'alguna manera descriure i exposar i compartir. El Museu Comarcal de Manresa té més de 120 anys d'història i no es du a terme una renovació important des de fa més de 7. L'objectiu del consistori és rellençar el projecte del museu, renovar-lo i remarcar-ne possibilitats. El conjunt d'actuacions que es volen dur a terme al Museu Comarcal de Manresa s'engloben dins el projecte Manresa 2022, que commemora els 500 anys de l'arribada de Sant Ignasi a la ciutat. En aquest marc també s'ha convertit aquest antic edifici del Col·legi de Sant Ignasi en punt de recepció, acollida i benvinguda dels pelegrins del Camí Ignasià.